Aquesta botiga, clar, és una botiga que es donen solucions. A vegades hi ha hagut anècdotes de gent que ha arribat amb un problema, amb una sabata, i diu, escolta, és que m'ha atacat aquesta sabata i tinc que vindre a vosaltres perquè és l'únic lloc que em podeu donar una solució. I hem intentat, lògicament, ajudar-los a treure-li la taca i a partir d'aquell moment, automàticament, han continuat ells fent-ho a casa, el que sigui, però ja han vist que el producte funcionava, no? Clar, anècdotes aquí, a aquesta botiga n'han passat moltes, no? De tota mena, amb tot tipus de gent, amb el món polític, amb el món empresarial, en el món econòmic, amb molt tipus de gent que passa i ha passat per aquesta botiga. Drogueria Rovira. És un establiment emblemàtic de Barcelona, en el qual ens trobem avui. És un establiment fundat el 1910, prové del meu besavi, Jaume Rovira Creixell, que va vindre de Sant Celoni. Sant Celoni tenien un magatzem ja de tema d'articles de drogueria, tot això. Després, quan va aterrar, diguérem, aquí a Barcelona, va estar justament a la República Argentina. De la República Argentina van passar al carrer Pàdua. De Pàdua va passar ja al carrer Saragossa. Del carrer Saragossa ja van vindre aquí al carrer Madrazo, abans carrer Molins de Rei número 3, al 1940. El meu avi va fundar aquesta drogueria, que en aquella època es deia Drogueria Galvany de Ramon Rovira. Després es va actualitzar, ja quan va entrar el meu pare i la meva mare, vull dir, es va dir ja Drogueria Rovira i continuem mantenint-se com a Drogueria Rovira perquè al final és com ens reconeix tota Barcelona, no? Vull dir, ja ha quedat una mica el cognom així. Llavors aquest tipus de drogueria, el que era abans, que era molt la petita química, amb productes que es venien com el palaroid, productes com el sulfat amònic, l'alumbre de roca, tota una infinitat de productes que servien per un tipus de coses que avui es venen, lògicament ha canviat, perquè avui en dia també hi ha altres productes, diguem, molt més avançats, adequats, de més fàcil aplicació, etc. Llavors va haver-hi un canvi de la drogueria important. A partir de llavors va entrar els meus pares ja van començar a entrar una mica més amb més producte, variar també el tipus de producte, la petita química anava perdent i llavors automàticament es van actualitzant. Quan va haver el canvi generacional, que va ser en el meu cas jo ja vaig començar a portar al món de la raspalleria, molts altres productes, assistint a moltes fires internacionals, coneixent productes nous i vaig començar a portar altres productes per compensar la baixada de ventes en aquell moment que hi havia el canvi de tot el tema de producte químic, etc. A l'entrar als laboratoris tot això anava canviant. Llavors jo vaig entrar en el món de la raspalleria. El món de la raspalleria sempre havíem tingut, però havíem tingut els raspalls bàsics, que tots podem conèixer, des d'un raspall per escombrar, un raspall per fregar, etc. Què va passar? Que en el moment que jo em vaig començar a especialitzar molt a nivell internacionalment, perquè ens reconeixessin inclús a nivell de fora de Catalunya, vaig començar a portar moltes coses noves, entre elles el món del raspall. El món del raspall, des d'un raspall, per exemple, per netejar ordinadors, en el qual aquest raspall té l'avantatge que té dues cares, una que és per la pantalla i una altra que és pel teclat, i un altre tipus és tipus de raspalls, per exemple, per netejar musclos o per netejar un tipus de raspall, per exemple, per netejar el càixmir, que dius, sí, hi ha realment raspalls especials per netejar cada cosa, o per llana, o per lli, o raspalls especials per netejar la peluceta del velcro, que es queda agafada, infinitat de tipus de raspalls diferents, no sé, ara no se m'ocorreix, però raspalls per sabates, raspalls batomers especials, amb pèls de diferents tipus, de cabra, diferent tipus de pèl de cavall, que són raspalls realment d'una qualitat enorme, que els rebem, en tenim nacionals, en tenim inglesos, alemans, de diferents punts
perquè cada un té la seva característica especial per aplicar-ho, depèn per què. Els inicis de la drogueria van ser uns inicis, lògicament, molt diferents dels actuals. Llavors, en aquella època es venia molt el tema de producte químic, productes químics de tota mena. Es feia molta també restauració. Llavors, productes des de productes com el Polaroid, productes com el sulfat amònic, productes com la dextrina, la pomplagina, la llum de roca, les nogalines, les anilines, les terres naturals, el talco en pols, talco industrial també, perquè hi havia dos tipus de talc, havia també infinitat de coses que es feien aquí, com va anar, per exemple, també el tema de les pintures. Les pintures, aquí hi havia una època que et portaven els clients galledes i nosaltres fèiem la pintura. En aquella època, guix de pintor, el famós blauet, es barrejava amb la cola vegetal, que en aquella època era la cola Casanovas, llavors amb tot això es batia, es posaven terres naturals per donar-li els colors. En aquella època també, que ara s'està fent inclús, que era amb el sulfat de ferro, per fer l'oxidació de les parets, automàticament que es posa, amb l'oxigen, automàticament fa una oxidació i queda aquella tonalitat oxidada amb diferents punts que es fan en moltes finques o masos i tot això per donar-li una estètica a les façanes. Tot aquest tipus de producte que ha anat canviant, que ara avui en dia tot això s'ha perdut una mica, tota la petita química, tots aquests tipus de productes que nosaltres veníem a granel, inclús els àcids s'havien arribat a vendre a granel, els nítrics, els sulfúrics. Jo era petit, que alguna vegada venia del col·legi i sempre m'ha agradat el tema de producte químic i tot això, i me'n recordo perfectament com veia aquí dependents i tot això, com subministraven a granel, que avui en dia això és imaginable, no? I mai havia passat res, no? Són aquelles coses que, amb tants perills, però esclar, sempre es prenien moltes precaucions. Els meus pares eren una gent molt quadrada amb les coses, com es feien, de la manera, sempre es prenien precaucions. Avui en dia ja és una cosa que ho dones per fet, però abans, a vegades s'usaven les coses d'una manera, en canvi, aquí nosaltres sempre eren les màximes precaucions en tot, sobretot quan tocaves àcids, els temes a granel. Nosaltres també subministràvem la matèria prima en el qual es feien les fórmules magistrals que tant es feien a la drogueria com a la farmàcia en una època. No totes les farmàcies, però hi havia una sèrie de farmàcies que es feien també. Que eren, tot estava basat des del món dels llibres que el meu avi treballava molt, que eren els recetaris de drogueria. Els recetaris de drogueria eren uns llibres en els quals explicaven tota una sèrie de formulacions per fer un tipus de producte, diguem, o per un tractament per la pell, o un tractament per la fusta, o diferents tipus de coses que avui en dia, lògicament, si ho volguessis, jo tinc aquests recetaris de drogueria, perquè era una cosa que hi treballava el meu avi, i són llibres que avui en dia hi ha productes que et costaria trobar. Nosaltres encara, lògicament, com que tenim encara producte químic, podem subministrar-ne molts, però hi ha alguns ja molt difícils d'obtindre. Després hem tingut un tema amb el tema mobiliari, sempre hem preservat el que és l'establiment, la drogueria, tal com va ser des de principis que vam arribar aquí. La façana s'ha mantingut igual, inclús quan ens van donar un premi de relats a la ciutat, que l'Ajuntament ens va demanar perquè això es mantingués. Vull dir, nosaltres vam estar d'acord, es va actualitzar la façana. La façana antigament teníem un rètol de fusta on posava Drogueria Rovira, 100 anys d'història, etc. Llavors, clar, aquest rètol encara el tenim guardat a l'interior de la botiga. Exteriorment no el podíem posar ja perquè estava molt d'allò i el que hem fet és, diguem, recuperar-ho fent-ho amb ferro forjat. Llavors hem continuat mantenint els aparadors, també, a l'exterior. Tot el tema mobiliari dintre de la botiga està igual, les estanteries, amb les seves portes de vitrines, tenim un petit museu de la drogueria posat a dintre de la mateixa botiga, amb un petit espai, lògicament, perquè aquí el que ens interessa és vendre, però sempre hi ha un revival de tots els productes aquests, diguem que són importants perquè la gent també li fa molta gràcia trobar-se'ls i dir, mira, aquest producte era el que jo havia conegut de petit.
Llavors han mantingut també tot el que són els pots, les estanteries, inclús on es feien els calaixos i tot això, on es feia, doncs on tenim encara, inclús producte a granel, on es feien i s'agafaven les fórmules i tot això sobre els taulells de ja fa molts anys, que també estan... O sigui, en general han mantingut absolutament tot exactament com està actualment, perquè consideràvem que era una manera bonica de trobar aquesta essència de la drogueria, aquest carisma especial que té aquesta drogueria, i després tot això, la solera, no? El que és la solera d'un establiment emblemàtic. Jo crec que tot això es té que mantindre i no pot variar ja no pot variar perquè, clar, aquesta és la gràcia o el fet afegit que té aquest tipus de comerç, no? Arrel del centenari, nosaltres vam editar un llibre amb tota la història, la vaig fer per dècades, des del 1910, que va ser quan es va fundar Drogueria Rovira, fins al 2010. Jo vaig tindre un procés l'any 2003, final de 2003-2004, que vaig començar a posar-m'hi, a fer la feina, a recopilar la història, etc. perquè, clar, com que ho anava fent jo, i jo, a part, tenia que estar al peu del canó, doncs vaig voler anar amb temps per poder editar el llibre. Finalment va sortir el llibre Drogueria Rovira, 100 anys d'història, en el qual vaig abocar una mica la nostàlgia de Barcelona, combinada amb el procés que vam fer a Drogueria Rovira amb les diferents generacions. I realment aquest llibre el vaig presentar en societat, diguem, vaig fer una presentació del llibre al local Pere Pruna, al carrer Ganduxer, una mica perquè jo crec que es tenia que fer alguna cosa. La prova és que jo ho vaig fer principalment pels meus avantpassats, no? Per totes les persones, com el meu besavi, com el meu avi, com el meu pare, que són gent que hi van posar molt esforç i jo vaig voler-los d'una manera rendir-los un homenatge editant aquest llibre. Per tant, crec que ha sigut un llibre amb un èxit i, a més, a nivell de drogueria, de drogueria al detall, automàticament, clar, ens trobem que no tenim cap referent de que hi hagi alguna altra drogueria que s'hagi editat un llibre d'aquesta mena, no? Per finalitzar, jo us convido a que conegueu Drogueria Rovira. Estem ubicats al carrer Madrazo 127 de Barcelona, a l'àrea de Sant Gervasi, zona de Galvany. És un establiment que, si el coneixeu, ja sabeu el que és. Si no el coneixeu, us convido que vingueu perquè veieu una mica tot el tipus de cosa, solucions que nosaltres donem. O sigui, nosaltres, dins del nostre món, donem absolutament tot tipus de solució. Si no la tenim, podem inclús arribar-vos a dir on us la poden solucionar, però sempre sortireu amb la informació adequada.